Hola, què tal? Benvinguts una vegada més al meu canal del YouTube, de l'Instagram i també del Facebook per portar personatges de Sant Feliu fins a les nostres xarxes. Ja el coneixeu, ell és en Xavier Solà i avui m'he desplaçat fins a Barcelona. Estem en l'estudi central de Catalunya Ràdio, en el locutori central, on es fan els programes més importants, per portar una persona que ha estat molt temps aquí davant d'aquests micròfons fent programes com El Suplement, fent programes com ara La nit dels ignorants. Xavi, què tal? Que molt bé, molt content i salutacions per tota la ganxonada, no? Molt bé, sí, perquè Sant Feliu ja saps que és una persona molt estimada i bueno, farem un repàs a la teva existència així molt en diagonal perquè tots dos som molt xerraires i això ha de durar 14 minuts. Doncs explicar una mica qui ets. Primer, bueno, la teva família, que em sembla que sou 5 entre germans i germanes, i els teus pares, a mi em sona que eren de fora. D'on van venir? De Prats de Lluçanès, venim del Lluçanès i el pare amb l'emergència del turisme, amb el que era doncs, aquest canvi, va visionar que era una oportunitat que va aprofitar i de la qual n'estem tots més que contents i orgullosos. Molt bé, clar, si parlem de tu hem de parlar de Can Crisant, del forn de pa, del teu germà que va anar al col·le amb mi, ens trobàvem a classe. Parles d'en Joan o d'en Crisant? Parlo d'en Crisant. I ara ens trobem a la ruta del colesterol. Que els ganxons, un ganxó que diu, bueno, d'això de la ruta del colesterol hauria de parlar, penso que és el corredor de la muerte. La ganxoneria que no falti. Tu vas traslladar la ganxoneria aquí a Catalunya Ràdio. Sí, venia amb mi, no era pas conscient, és allò que et surt perquè el portes a sobre, no? No sé si a sobre... Jo era en Crisant petit i per mi era un orgull que em diguessin això, en Crisant petit. O sigui, era una cosa perquè l'admirava. Gràcies a ell jo vaig fer trial. Gràcies a ell vaig escollir les motos. No, i a més, treballant al forn, vivia el que eren la vitalitat de 6 anys més grans, tota aquella colla de joves, en Quim Ararà, en Joe, tota aquella gent. Gironès, exacte. Ho vivia, per mi era una oportunitat. Sí, però vas de fer trial, llavors hi ha un dels teus amics de l'ànima, que era en Xavi Casals, que tenia la forja allà al costat, i explicava, ara he estat revisant una cinta, que ara veurem, o estem veient ja unes imatges, de quan et vaig portar a Televisió Guíxols amb ell, fa 35 anys, per parlar precisament de la teva vida, i ell comentava que fèieu unes pizzas els dissabtes, no? Sí, per pagar les curses. Sí, i després ja, i abans d'anar, això que parlaves del trial, abans de fer trial, que va ser sotscampió d'Espanya júnior, era? Sí, júnior i tercer en sènior. Sí, que tenia per aquí apuntat, com es deia el poble? Rocafria. Rascafria. Rascafria, al costat de Madrid. Sí, i el club aquest dels trialeros era... El motoclub 3 per hora. 3 per hora, 3 per hora, que clar... Que hi havia en Nito, que ja no hi és. Sí, Nito Oladell. Exacte. El José Luis. Sí, home. Sí, bueno, hi havia una gran afició. Una camada important del trial, però que explicava en Xavi, precisament en aquesta entrevista que us vaig fer, que ho fèieu també amb les bicicletes. Jo he vist en Xavi Casals pujar amb la roda per una paret. Totalment. I també tenim aquesta foto teva de pujant tu la paret amb la moto. Sí, allà al forn treballant i alhora la moto. I la bici era perquè no podíem tenir moto, però frisàvem per fer el que feien els grans. I la fleca, que era molt carismàtica, molt important. Punt de trobada, allò és que era únic. Ja no hi és, Can Crisant. No. Tinc unes fotos que inserim, li vaig fer una foto al cartell abans que l'enderroquessin, i després tenim la foto ja de l'enderroc, del solar, amb les primeres bigues posades, pilars posats, per ja fer la construcció. Tots passarem avall, Josep. Clar, bueno, el temps passa, però... Tots acabarem, allò. És bo que ho puguem anar recordant, no? Sí, i per això aquests documents que fas són importantíssims. Bueno, avui te'n volia dedicar una a tu, perquè, a més, aquí amb tu Sant Feliu té un gran deute, perquè nosaltres, sempre que t'hem trucat,
qualsevol. Fa unes setmanes va venir el doctor Beltrán a presentar el seu llibre. Et truquem, hòstia, en Xavi, que ets el nostre corresponsal. Sí, home, i tu ens has colat sempre. A mi m'has colat moltes vegades amb en Xavier Grasset, que jo venia a presentar els meus discos, imagina, que no tenia ni discogràfica, i venia aquí amb en Grasset, i em va conèixer molta gent a través d'aquestes entrevistes, i molta gent de Sant Feliu sempre. Som vasos comunicants, allò, corretges de transmissió. Ets una persona molt dinàmica, però molt atrevida. O sigui, hi ha coses que has fet... Sí, molt atrevida. Vull dir que no hi has tingut por a res. Dic, hosti, si a mi m'haguessin proposat això allà a Catalunya Ràdio, tot això, no sé pas què hagués fet, però tu vas tirar endavant. Però, clar, hem de recular una miqueta i anar a Ràdio Ferrarito, perquè, de fet, la gent es pensa que la ràdio la vaig muntar jo, no, la ràdio la vau començar tu, en Xavier Casals, també col·laborava en Quim Albertí. Jo recordo principalment el Quim, però sobretot un vot favorable molt gran, com sempre, des del primer moment, pel Xavi Casals, perquè va ser ell. I jo volia ser DJ, no pensava, no sabia el que era la ràdio, l'escoltàvem a la nit fent pa i trucàvem a Ràdio Andorra, perquè hi havia un programa de trucades, però mai ni imaginar, però en canvi sí DJ, que a casa em van dir, escolta'm, DJ ni DJ. I el Xavi va portar el que era la música i la veu amb una emissora pirata. I escolta'm, va ser com veure la llum. Estàveu a dalt, com amb un rebost. Sí, a dalt, en les golfes, però una cosa, allò... Però era apassionant, és que anar allà, i era l'època del... No, i sorties d'allà, escolta'm, tenies una sensació de levitar. A partir de que tu vas fer ràdio, o sigui, et va canviar la vida. Jo a la nit, aquell primer dia, sortint d'allà a casa aquella nit, recordo, allà al passeig, no sé quin temps era, però posar-me al llit i dir, hosti, t'imagines treballar a la ràdio? Que diu, acostumat a fer pa i a repartir begudes, doncs era el que tocava, treballar. Tu t'aturaves amb el camió repartint begudes. Repartint begudes, anaves a fer la comanda. L'altre negoci. Sí, i vagia-li cap allà, i l'afició de les motos era el que et donava l'estímul, l'altre era treballar, la mare a treballar. Era la divisa de casa. Sí, bueno, de tots. I que tinguis un ofici. Sí, treballar. Et anava a dir, Xavi, que també hem de tenir un record, per tota la gent, que després quan ens vam fusionar Ràdio Joriola i Ràdio Ferrarito, sorgeix Ràdio Sant Feliu, i tu fas un programa amb en Josep Maria Alejandre, que ara és actor, un altre personatge molt valent, autodidacta, que treballava a Can Gironès. Que quan anava a veure en Xitxo me'l trobava ell allà fent els croissants. Sí, i a més era al·lèrgic a la farina, recordo, que el tio, i també venia de Cervera. Vull dir que són històries molt magues, totes les nostres, i hem pogut viure d'allò, però a més ell s'ha fet actor i està fent curs aquí a tort i a dret. Llavors, després, com estaves dient, jo recordo haver fet un certificat quan estaves fent l'Emília, Almeria, conforme tu estaves a la ràdio per entrar a Ràdio Almeria. Amb el Gorina, els germans Gorina, van fer una carta dient que hi aniria una estrella de la ràdio allà a Almeria. I jo recordo que vaig fer un certificat, que jo no era director ni res, perquè no hi havia ni director. I quan vaig arribar, diu, ja esperava su presencia, no? Ja com que era de la mateixa cadena, vas estar a la SER a Girona, després em sembla que vas estar a RAC 105. Després vaig entrar aquí per Ràdio Associació de Catalunya, encara no existia, que esdevindria RAC 105, i vaig fer un any, i alhora el Mikimoto se'n va anar a l'Emili, i vaig substituir-lo a la nit, i llavors ja a l'estiu, el Cuní, això era el 86, em va donar el programa de la tarda, a l'estiu. Vam fer Flash Glass, va funcionar molt bé, i ja em vaig quedar a la nit. I vaig fer el programa Xavier Servei Nocturn, previ a la nit dels ignorants, vaig fracassar estrepitosament, em vaig saturar i me'n vaig anar als Estats Units, cansat de tot, almenys a viure una aventura, perquè la ràdio, de ser agraïda, va acabar sent un patiment per mi. Jo venia de presentar discos i amb un programa de contingut general se me va fer una bola com els nens, com mengen carn, i no baixava. Bloqueig completament, i era patir, llavors era patir cada dia, i va ser molt bo perquè vaig poder també viure una aventura. Als Estats Units, que vas donar una molt bona volta, allà feies de cambrer i de què més? Vaig fer de cambrer a Chicago, vaig estar a Nova York un mes, vaig estar 9 mesos a Chicago i després a la zona de la costa oest. Vaig trucar i el Josep Cuní em va dir, si vens ja, tinc un lloc per tu. Ara t'anava dient, en Josep Cuní, tu li has d'agrair molt. Molt, ell va confiar en tu perquè tu sempre responies.
Quan ell necessitava algú, tu sempre estaves allà. Sí, però hi havia una cosa molt important, que ell va veure, penso, va veure molt més del que jo veia. Jo, presentant discos, en tenia prou. No havia pensat mai en fer un programa de contingut. Bueno, doncs, després fas el suplement. Quants anys portes aquí dintre? Mira, ara el juliol d'aquest any que ve, d'aquest any em farà 39, vaig entrar al 85, o sigui, el 2025 seran els 40. I això ja no passa, vull dir, a les empreses que estan en una mateixa empresa. Precisament en el suplement, fa unes setmanes, que el Poti van fer una entrevista que em va frapar molt, perquè la vaig escoltar per casualitat, amb en Blai, el teu fill, que era una noia, i ha fet la transició de gènere, i a més, bueno, aquest noi no sé de què fa, però que va parlar estupendament. Tu li daves suport, però vull dir, el tio anava pim-pam, i vas donar un exemple, no? I no sabies entendre com la gent podia rebutjar que una persona del seu gènere fes una transició. Bueno, si tu t'estimes les persones, entendràs o intentaràs entendre el per què, i quan veus que és una cosa doncs, completament reflexionada i molt interioritzada, què has de fer? Has de dir-li no, tu t'equivoques. A mi no m'ha agradat que me posin pals a les rodes quan he volgut fer. Al contrari, m'ha agradat la gent que ha cregut en mi, no? No, però vull dir que també vau ser valents, no?, d'exposar-vos i de donar-li normalitat a una cosa que molta gent la veu, no, com si... Sí, no, te deixa de moment descol·locat, però de seguida dius, només tens allà dos camins, o fas costat o perdràs el teu fill. Com si jo fos al seu lloc, faria el mateix, doncs escolta'm, jo m'espavilaré si no me donen suport, no? Sí. Xavi, bueno, per jubilar-te no tampoc t'ha quedat masses anys, no? No, jo ara ja estic amb aquest, hem de parlar amb la direcció. Estàs en aquesta transició. Sí. I quedaràs a Barcelona, vindràs a Sant Feliu? És molt probable que em quedi a Barcelona. Soc un enamorat de Barcelona. No, i és que a més, jo avui només per venir aquí m'he cagat en Barcelona 50 vegades, però bueno, suposo que és tot acostumar-s'hi, no? I a més Sant Feliu et quedaria petit quan ja has viscut tants anys aquí, no? També m'hi adaptaria i estic segur que no tindria gens a fer-hi un programa de ràdio, però la veritat és que a Barcelona, des del primer dia que hi vaig arribar, és que ho recordo com si fos ara, era el juliol del 85, amb la Vespa, entrant a Barcelona, allò que diuen, la ciutat t'acull. Jo aquí a Barcelona m'hi he sentit tan a gust i la veritat m'hi veig molt temps, ara sense perdre mai el contacte amb Sant Feliu. Què penses fer? M'agradaria dedicar-me un any a no fer res i fer el camí de Santiago. Caminar des de Sant Jan de Pied al Pirineu i fins a Santiago. Sí. Escolta'm, gràcies per la tasca que fas. No, res. No, molt important. Me va encantar El senyor de les xutxes, que no el vaig veure. El viejo que mai tanquis... Bueno, Xavi, que sàpigues que t'estimem, que Sant Feliu et deu molt a tu. Jo també, a Sant Feliu és de teves a meves, això. I bueno, que et recordem, i els que no et coneixen, doncs avui sabran qui ets. A més, hem inserit fotos aquí de record i algun tros de vídeo per fer-ho més digerible. Moltes gràcies i que continuïs com fins ara, amb aquesta il·lusió. I m'agradaria que t'acomiadessis amb aquell idioma que vàreu inventar. A la Misra. Sí. A la Misra Loga, no? Vostè diu que si fos xula, no. Això eren paraules... El volta, el molt de Sant Feliu, Volta'l! O la plata de Rebo, aquesta també agradava molt. Que vas deixar l'esperanto a l'alçada del Batum. Molt bé, moltes gràcies a tots des dels estudis de Catalunya Ràdio amb en Xavier Solà. En Xavi, de Sant Feliu. En Xavi no, en Crisant Petit. Adéu-siau.